este tipo de partidos? Hombre, yo creo que estas cosas también hacerlas en el sentido que todo el mundo las hace desde la buena voluntad. Yo creo que a veces en la vida, no solo en el fútbol a veces pasan cosas que tienen una repercusión social más grande que de otra manera, y también el hecho de hacer yo creo que un encuentro entre amigos, pues realmente para demostrar que realmente hay absoluta normalidad aquí, ¿no? Bueno, yo creo que en este sentido siempre, como te digo, pasan cosas, pero a veces todos cometemos errores, y en líneas generales yo creo que Cataluña es un país donde todo el mundo vive en convivencia. Yo mismo soy vasco, mi mujer es andaluza, mis hijos son catalanes, por lo tanto yo creo que absoluta normalidad ante estas cosas, y bien, pues venimos, pasamos un rato juntos y nada más. Perfecto. Sí, la verdad que tenemos que agradecer el apoyo, ¿no?, de toda esta gente, y bueno, ya has visto el apoyo que hay del público, ¿no? A part d'agrair-vos a tots que estigueu aquí, dir-vos que aquest partit que es fa té un objectiu, que és demostrar a tothom, i per això també agraeixo la presència dels mitjans de comunicació, demostrar a tothom i dir ben clarament i ben alt que el que va passar, el que li va passar a l'equip del Rosario Central no és la Catalunya que volem. Nosaltres volem una Catalunya que es manifesti sempre en pau, contra la violència i, com diu el lema, contra la xenofòbia. I avui Convergència i la Casa Gran i tots nosaltres estem aquí per dir a la gent del Rosario Central que la Catalunya que volem construir és aquesta i no la que veu patir les conseqüències ara fa uns dies enrere. Que guanyi el millor. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Rudi. Aquests aplaudiments es fan extensius també al secretari general de Espanyol. Pues sí, ¿no? Ara aplaudim de fora. Volem dir-vos no a la violència a l'esport. Catalunya ha sigut, és i serà un país de convivència i tolerància. Per tant, sí, diguéssim que tenen el que correran darrere la pilota. També un fort aplaudiment. I la Xerida fan entrega d'aquesta samarreta commemorativa d'aquest partit. Un partit que recordem que serveix perquè tot... Senyor Artur Martí, que la pilota per sobre. I ara és la Xerida qui farà en nom del seu equip l'Estartit, que farà un mandat, etc. Tot això ho fan per no haver de jugar tot el partit sencer, perquè no ho resistiria, i així anem allargant el temps. El que esteu escoltant és la línia de Convergència Democràtica de Catalunya, que avui també és present aquí. És un partit en què intentarem que rieu molt, que us ho passeu bé. M'han promès que si no us ho passeu bé es despullaran i després sí que us n'en fotreu. Font, Sergi Vieta, Alex Sastre, Jordi Casanovas, Nando Rodríguez del Brasil i el Naldo i Costa de Gire. Dani Bossaler, Francesc Cairó, Miquel Sangenís, Francesc Sanauja, Jordi Cervera, Federico Tosario, se'l veu més preparat. De fet, està més curtit. Si no, que li digui fa 2 setmanes. Hem de riure, hem de fer esport. És el equip de la Casa Gran que fa aquest primer xut sense conseqüències. Rosario li passa al de Rosario, per això es juguen al mateix equip. La pilota la senta al mig. Atenció, cop de cap i... Gol, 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 gol! Primer gol de l'equip del Rosario! ¡Qué bueno que marcaste, pibe! El Sartuche, que veieu que va amb això aquí al front, deu ser el seu net. Vinga, diu, treu-la, això diu el porter. Diu, treu-la, que venen, ves que venen, que em fan por. Però no li donis! Gol! Ja ho
Era fora de joc, això, eh?